Benvingudes a la segona temporada de Her Story, o La pròpia per venir, un podcast on recorrerem diferents moments de la història de l'art català recent per mirar de situar les condicions materials de producció de les dones artistes i mirar d'entendre els mecanismes d'invisibilització del seu treball dins els relats patriarcals. A partir d'aquesta perspectiva, resseguirem alguns casos de dones artistes al nostre context immediat, un recorregut per la vida i obra de Lluïsa Vidal i Puig, Ángeles Santo Torroella, Mari Chordà, etc. I on per fi comptarem els darrers capítols amb artistes vives per tal que ens ho expliquin amb les seves pròpies veus. Lluïsa Vidal, fins on sabem avui dia, podria haver estat l'única dona de la seva època que es va dedicar professionalment a la pintura i amb més seguretat l'única que va anar a París a estudiar, el juny de 1901, amb 25 anys. Quan torna de París, s'afilia al grup de feministes catalanistes liderades per Carme Carr. En aquest cercle es va moure des de llavors i molts dels seus retrats van ser de les dones d'aquest entorn, de la seva família i d'amics, però també d'escenes costumbristes sobre la vida i el treball de les dones, com a pintora de gènere que reflecteix amb tota naturalitat la vida quotidiana de les dones, amb una visió genuïna i excepcional d'una dona sobre el món de les dones. També va fer pintura feta a l'aire lliure i els temes preferits de l'artista van ser festes populars, balls de poble, platges i carrers, gairebé sempre amb figures, colors vibrants, traç segur i pinzellades agosarades. En aquestes escenes, plenes de dinamisme, sovint les dones somriuren ensenyant les dents, quelcom bastant poc habitual que no es considerava per res decorós, tal com feia en ocasions el pintor Frans Hals, a qui ella havia copiat al Louvre, on havia estat acceptada com a copista a la seva etapa parisina. Com us deia, hi havia més dones pintores, tot i que encara estan pendents d'estudis en profunditat, com els que ha rebut fa pocs anys la Vidal. El 1896 sabem que la Sala Parés va organitzar una exposició d'art femení amb més de 100 participants, tot i que moltes d'elles pintaven per afició i no de forma professionalitzada i molt sovint es dedicaven a pintar flors, els floripondis, que era un gènere ben vist per les noies de Casabona. Deixeu-me que us llegeixi un fragment de la crítica d'aquesta exposició publicada a La Vanguardia el 24 de desembre de 1898, signada pel crític d'art Raimon Casellas, que reflexa bé el masclisme d'època. El arte femenino en el Salón Parés.
Es un animado y risueño espectáculo el que ofrece el Salón Parés en estas mañanas de exposición femenina. Cuadros de paisaje y de flores tapizando alegremente las paredes del salón. Grupos de elegantísimas jóvenes pasando revista a los lienzos, obra de sus propias manos o de las de sus amigas, de sus conocidas o condiscípulas. Y la juventud del sexo fuerte, sin saber dónde fijar con preferencia la atención, distribuyendo sus miradas entre los cuadros y sus autoras. Unos y otras tienen que ver y, aunque puestos en la alternativa, no vacilaríamos en anteponer el goce de contemplar a las creadoras al placer de admirar su creación. Nos complacemos en reconocer el mérito que en conjunto representan las producciones exhibidas. La idea de agrupar en una exposición las obras pictóricas de un centenar de señoras o señoritas ha sido no solo simpática y feliz, sino original, por lo menos entre nosotros, pues, como se ha dicho y repetido estos días, una manifestación de este género, género femenino, no se ha celebrado en España todavía. Cierto que si había una capital con derecho bastante para tantear la innovación, era sin duda alguna Barcelona. Nuestra ciudad ha sido siempre un centro de pintores y de pintoras. En los albores de la centuria que está finiendo, las cultivadoras de las artes plásticas, si no eran tantas en número como ahora, ya constituían una legión. Los documentos de la época nos han legado bastantes nombres de las artistas barcelonesas que en 1803 concurrieron a la exposición de Bellas Artes que en la Casa Lonja celebró aquel año la inolvidable Junta de Comercio. Lo propio que en la actual exposición Parés figuraron en aquel certamen oficial distinguidísimas señoritas de la aristocracia, como doña Montserrat de Fiballé, pintora de flores, doña Josefa de Paterno, dibujante habilísima, doña Anita Archer, pastelista notable, junto con otras no menos apreciables pintoras, entre las cuales no queremos omitir el nombre de Eulalia de Cabanas, expositora de un cuadro religioso, La Virgen con el Niño Jesús, que andando el tiempo le valió ser nombrada Académica de Mérito de San Fernando, en Madrid. Aparte de la satisfacción que se experimenta evocando el recuerdo de los artistas muertos y olvidados, nos place hoy más resucitar por un instante estos nombres, que permiten atribuir una legítima y esclarecida prosapía a nuestras expositoras actuales, cuyas manifestaciones artísticas, solo por el noble esfuerzo que representan, serían ya merecedoras de estimulante aplauso, si no hubiese fundamento para mayor elogio. Pero es evidente que hay otros motivos de alabanza, no ya referentes al estudio hecho y al trabajo empleado, sino a la realización obtenida en estos empeños difíciles del arte. No harían ciertamente mal papel en una exposición de las grandes muchas de las obras expuestas en el Salón Parés. Algunas de sus autoras ya han medido sus fuerzas con los artistas del otro sexo en certamen oficial, y aún entre las pintoras hasta la fecha desconocidas, las hay que podrían esgrimir sus armas con algunos de sus barbudos rivales, sobre todo en aquellos géneros de imitación inmediata y de reproducción ornamental, que parecen ser los más adecuados al temperamento femenil. Ja veieu una mica la manera certament condescendent a referir-se a les dones artistes al tombant del segle XIX, amb el XX. Però tal com apunta Casellas, algunes dones sobresurten ja del clixé d'època competint d'igual a igual entre els col·legues homes, com la nostra protagonista gestòrica d'avui, la Lluïsa Vidal, una de les poques dones artistes representades a les col·leccions del Museu Nacional d'Art de Catalunya, o altres contemporànies seves encara escandalosament pendents de revisió històrica, com la Pepita Teixidor, la Visitació Ubach, l'Antònia Ferreres Bertran i la Maria Lluïsa Güell.
La Lluïsa Vidal va néixer a Barcelona el 1876, en una família que li va saber donar tot el recolzament a la seva formació artística, musical i humanística. La seva mare, Mercè Puig, estava dotada per a la música i dominava, a més, l'alemany, el francès, l'italià, el castellà i el català, idiomes que va fer aprendre als seus fills i filles. Era també una àvida lectora, intel·ligent i imaginativa, i va tenir 12 fills, 10 nenes i 2 nens. El pare de Mercè, de fet, havia estat un prestigiós músic i compositor de música sacra. En el cas de Vidal, s'acompleix la màxima de les nostres gestòriques de ser filles, si no d'artistes, sí d'un important ebanista modernista, que de fet feia els mobles a la mateixa Casa Reial, a qui va fer els nous dormitoris i el mateix bressol d'Alfons XIII, i també era la segona d'un munt de noies. Francesc Vidal i Gebellí, el pare de la Lluïsa, trencà els esquemes de l'època, prenent fama d'artista excèntric que presumia del talent de les seves filles i que defensava l'educació igualitària de nens i nenes. Enric Granados i Pau Casals foren alguns dels mestres contractats i, de fet, una de les germanes, la Frasquita Vidal, va ser la parella de Pau Casals posteriorment. La bona norma social de mantindre a la dona i els fills a casa i apartats de la vida cultural de la ciutat no es complia a la casa dels Vidal Puig. Van inocular als seus fills l'amor al que consideraven els més elevats ideals, l'art, la bellesa i la música. Els fills i filles van procurar complaure el perfeccionisme del pare, tot i que, malauradament, la malaltia d'aquest va fer que a la seva tornada de París la Lluïsa Vidal esdevingués el pilar econòmic de la seva família, havent de diversificar la seva feina entre els retrats de senyores de l'alta burgesia catalana, les classes de pintura per a dones, va obrir la seva pròpia acadèmia, i les il·lustracions per la publicitat i la premsa gràfica. Totes aquestes accions que en qualsevol cas estaven vinculades amb d'altres temes que ara anirem desgranant. Quan parlem dels artistes modernistes, fins fa molt poc sempre imaginem senyors barbuts que fumen amb pipa, tot i que elles sempre hi van ser, fent, a més, una doble feina, la de pintar i la de contribuir activament en els moviments d'emancipació de la dona, especialment pel que fa a l'educació de les dones. Efectivament, un altre vessant personal de Lluïsa Vidal el constitueixen les seves inquietuds de caràcter feminista. Durant la seva estada a París pels vols de 1901-1902, va conèixer el moviment feminista europeu gràcies a la seva amistat amb les editores de La Front, un diari avançat per a l'època, escrit i imprès exclusivament per dones, on Vidal va col·laborar. Fruit d'aquest contacte, neix la idea de col·laborar i impulsar en l'aprenentatge de la dona, que no la va abandonar mai. Així, i ja a Barcelona, va entrar en contacte amb Carme Carr, líder del corrent feminista burgès, al qual Vidal es va afiliar, i fundadora de la revista Feminal, en la qual col·labora regularment, amb Francesca Bonmason i amb Dolors de Montsardà, figures importants en aquest context ideològic. També va participar en l'Institut de Cultura i la Biblioteca Popular per a la Dona, fundat per la mateixa Bonmason el 1909, en el Patronat d'Obreres de l'Agulla, fundat per Montsardà, en la LLAR, residència d'estudiants i professores impulsada per Carr, i en el Comitè Femenino Pacifista de Catalunya, impulsat també per Montsardà i Carr el 1915, fins al marc de la Primera Guerra Mundial. Sie sprach, hörte die Trommel nicht, nein, mein Herz blieb aus. Sie sprach,
Permeteu-me citar la Mercè Ibars al voltant del que va escriure de l'exposició comissariada per Consol Oltra que se li va dedicar a l'artista Almanac el 2016, titulada Lluïsa Vidal, pintora del modernisme. La Vidal va ser també una periodista gràfica, en el sentit que va ser il·lustradora de Feminal, la revista creada per la polifacètica i brillant Carme Carr, una publicació feminista d'aquell feminisme burgès i allò, no obstant, polièdric del moment. La Vidal ja venia entrenada de París, on havia format part del cercle de les feministes de la revista Le Front de Marguerite Durand. Si veiem el conjunt de les seves il·lustracions per a Feminal, s'hi dibuixa un repertori de tantes qüestions de la vida quotidiana de les dones que entraven en la modernitat ara fa un segle. I un laboratori creatiu, com per a tants artistes moderns, va ser la premsa il·lustrada. Alguns dibuixos són ara a Montjuïc. Tot i el gran reconeixement que rebé Lluïsa Vidal en vida, a partir de la seva prematura mort a l'edat de 42 anys per motiu de la grip espanyola, comença el seu implacable esborrat del relat patriarcal del modernisme. Com heu vist, la seva recuperació històrica no s'ha donat fins al segle XXI, a diferència dels seus col·legues homes. La nota de premsa de la ja citada exposició Almanac de 2016 comença així. El Museu Nacional organitza la primera gran retrospectiva dedicada a la pintora Lluïsa Vidal, 1876-1918, membre del grup més jove dels artistes modernistes catalans i una de les poques dones presents en les col·leccions del museu. L'exposició reuneix més de 70 obres i revisa totes les facetes del seu treball, la de pintora, la de dibuixant i també la d'il·lustradora. Aquesta exposició s'emmarca en la línia de monografies que el museu dedica a recuperar a artistes de rellevància, les obres de la qual formen part de les seves col·leccions i que encara estan per valorar en la seva justa mesura. El context de la Barcelona del tombant del segle XX, les dones s'estaven organitzant, com a molts altres països, en la reclamació dels drets de la dona, com el vot i, sobretot a Catalunya, l'accés a l'educació i en el pacifisme, esclar. Ja n'hem parlat d'això al capítol que vam dedicar a Mary Stevenson Cassatt dins d'aquesta Hair Story. A Barcelona es donen principalment dos moviments: el del feminisme burgès, amb les ja citades Carme Carr o Francesca Bonbasson, i el feminisme obrerista o anarquista, representant per dones obreres com Teresa Claramunt. Cal recordar que la Barcelona d'inicis del segle XX, fortament industrialitzada, es donen unes desigualtats profundes i un important clima de revolta i organització política de les classes populars per la millora de les condicions de vida. Per entendre una mica millor aquest context, us parlaré de tres dones importants pels feminismes a Catalunya. Deixeu-me començar per la Carme Cari Alfonsetti, escriptora i pensadora feminista que va viure entre 1865 i 1943. Nascuda en el si d'una família de l'alta burgesia de Barcelona i neboda de l'escriptor francès Alphonse Carr, va créixer en un ambient cosmopolita i intel·lectual que la va portar a integrar-se des de molt jove en els ambients artístics i intel·lectuals de la Barcelona noucentista. No va trigar a convertir-se en una de les primeres defensores del feminisme, sempre des d'una perspectiva conservadora i reformista, però profundament reivindicativa. El seu nom va transcendir els cercles més restringits de l'èlit social barcelonina en els quals es movia, quan en 1910 va impartir una sèrie de tres conferències a l'Ateneu Barcelonès en les quals propugnava la necessitat d'equiparar l'educació de les nenes a la dels homes, amb la finalitat de concedir a la dona
una major capacitació en l'àmbit laboral. En 1890 va contraure matrimoni amb Josep Maria de la Sarte i de Janer, unió de la qual van néixer 4 fills. Posteriorment, les seves inquietuds docents van ser compartides amb el seu gendre, el pedagog català Manuel Ainaut, espòs de la menor de les seves filles, i es van reflectir en la fundació en 1913 de la residència La Llar, on s'impartien ensenyaments molt diversos a un alumnat exclusivament femení. Així mateix, el seu pensament va quedar de manifest en una nova sèrie de conferències en l'Ateneu el 1916, compartint càtedra amb personalitats de la talla de Dolors Monserdà, Rosa Sensat o Maria Baldó, i en la creació del Comitè Femení Pacifista de Catalunya del 1915, com us deia, així com l'Associació Feminista Acció Femenina el 1921, que propugnava el dret al vot de la dona. Paral·lelament, va desenvolupar una vasta carrera literària plasmada en gèneres tan diversos com la narrativa, el teatre i l'assaig. Posteriorment, en l'Exposició Universal de Barcelona de 1929, va dirigir el Pavelló de la Dona. En l'àmbit de la premsa, a més de diverses col·laboracions en revistes de l'època com Il·lustració Catalana, Joventut i Origrana, sovint sota pseudònims com Xènia o L'Escardot, va ser responsable de la fundació de Feminal, una revista dirigida a l'univers femení, però sempre des de l'òptica de la nova dona capacitada, culta i inquieta, que Carr propugnava. Una altra representant d'aquest feminisme burgès fou la Francesca Bonbesson Farriols, que va viure entre 1879 i 1942. Fou una pedagoga espanyola i promotora de l'educació femenina popular catalana. Va ser mecenes i creadora en 1909 de la Biblioteca Popular de la Dona, la primera biblioteca pública femenina creada a Europa, amb el seu barri de Sant Pere de Barcelona, que seria el nucli del que després es coneixeria com l'Institut de Cultura i Biblioteca Popular de la Dona, col·loquialment dit La Cultura. Va ser la primera biblioteca per a dones de tota Europa que oferia a les dones treballadores l'accés a la cultura, a la formació i a la informació. S'hi feien classes de feminisme, cort i confecció, cuina, càlcul mercantil, dactilografia, aritmètica, gramàtica en diverses llengües, taquigrafia i educació física. La institució va ser creada, gestionada i dirigida per dones. Aquesta biblioteca comptava al 1911 amb més de 5.000 títols provinents de donacions. El fons d'aquesta biblioteca no va parar de créixer gràcies a aquestes donacions, subvencions i ajudes, comptant en 1911 amb 5.000 volums, com us deia. Al mateix temps que augmentava el nombre de volums i de sòcies, va anar creixent l'oferta del centre on dones de tota condició social podien llegir novel·les, assajos o llibres especialitzats, estudiar de la mà dels millors experts, assistir a conferències o fins i tot aprendre idiomes o matèries tècniques i científiques. I tot això de manera gratuïta, i en un moment en què les dones encara no tenien un accés fàcil a la universitat, inclús als estudis bàsics. La institució va arribar a tenir bar i restaurant permetent a les dones gaudir d'una llibertat absolutament insòlita en l'època. Amb la proclamació de la República es va implicar en la vida política participant a les campanyes a favor del vot femení l'any 1931 i fent-se càrrec de l'organització femenina de la Lliga Regionalista el 1932, a petició del seu amic Francesc Cambó, sent una de les primeres dones que es va presentar com a candidata en unes eleccions, les municipals de 1934, tot i que no va sortir triada. Entre 1935 i 1936 va tirar endavant la revista Claró, portaveu del reformisme feminista propugnat per l'Institut de Cultura i Biblioteca Popular de la Dona,
on signaven dones de gran prestigi com Rosa Sensat, Lola Anglada, Aurora Bertrana o la mateixa Francesca Bonmason. Abans de la Guerra Civil, el fons de l'Institut estava format per 23.000 volums i per les seves aules havien passat alumnes tan destacades com Concha Espina, Maria Domènech o Maria Montessori. Al curs 1934-35 ja hi havien passat per les seves aules més de 6.200 alumnes. En la línia del que ha escrit i publicat la historiadora especialitzada en el moviment d'emancipació de la dona a Catalunya i la història de gènere al nostre país, la Susana Tavera, de qui a baix us deixo una conferència enllaçada, per contra del que sempre s'ha dit, ni el feminisme es va desenvolupar d'una forma tardana a Catalunya, ni fou un moviment principalment burgès. Dones burgeses i dones treballadores van treballar a favor de la igualtat de drets de les dones des de mitjans del segle XIX, especialment al nostre país pel que fa a l'educació de les dones. Si tot just us he explicat el cas de dues de les més importants representants pel que fa al feminisme burgès, deixeu-me parlar-vos d'una de les veus més rellevants dels feminismes obreristes, un personatge doblement esborrat fins fa ben poc, per ser dona i de classe baixa, i fortament represaliada des de la seva primera joventut ja en vida. Es tracta de Teresa Claramunt Creus, coneguda també com la Verge Vermella Barcelonina. Va ser una dirigent anarcosindicalista espanyola i pionera del feminisme obrerista anarquista. El seu pare era Ramon Claramunt, republicà federal. La seva mare era Joaquina Creus, dona de gran caràcter, qüestió que també heretaria Teresa. Fruit d'aquest matrimoni van néixer 5 fills, Maria i Teresa, que van néixer a Sabadell, i els seus altres germans, José, Àngel i Purificació, nascuts a Barbastre. El seu pare Ramon va arribar a ser alcalde de Barbastre i coronel de les milícies republicanes durant la Primera República Espanyola, aquesta república de la que tampoc es parla. Teresa Claramunt va néixer, com us deia, el 1862, en una família de treballadors de la indústria tèxtil i va heretar dels pares un esperit de compromís social i una gran intel·ligència. El que no li van donar va ser una educació formal, però ella va entendre molt aviat com n'era d'important dominar, almenys, les eines per comunicar-se. I ho va fer amb eficàcia, amb manifestos i reflexions d'impacte com La Mujer, Consideraciones sobre su estado ante las prerrogativas del hombre, publicat el 1903. La seva inclinació cap a l'anarquisme va venir decidida per la seva assistència a conferències pedagògiques i doctrinals impartides per l'enginyer àcrata Fernando Tàrrida del Marbre i també per les prèdiques de vehements oradors anarquistes barcelonins com Jaime Torrents Ros i Francisco Abayá Garriga. Amb aquesta base ideològica, es va iniciar com a activista revolucionària i la seva primera gira de propaganda la va realitzar a Xàtiva i Alcoi, amb Francisco Abayá. En 1883 va participar activament al costat d'altres anarcosindicalistes sabadellencs, entre els quals va destacar José López Montenegro, en la vaga de les 7 setmanes, declarada a Sabadell el mes de juliol, per exigir l'augment de salaris i unes millors condicions de treball. A la fi del mateix any 1883, també al costat de López Montenegro, José Miguel i Antonio Gurri Vergés, va organitzar a Sabadell el grup subversiu clandestí anomenat Lliga Anticlerical Monti Tognetti. Amb dos d'aquests companys va compartir la seva vida, primer amb Antonio Gurri Vergés, amb qui es va casar el 12 de gener de 1884. I després amb José López Montenegro, qui, 30 anys major que ella, va ser el seu company des dels primers anys
del segle XX. Deixeu-me llegir-vos algunes de les seves idees, com l'anticlericalisme i la necessitat d'introduir les dones a la militància, és a dir, l'educació de les dones, que Teresa Claramunt repetia insistentment a les seves prèdiques en la multitud de gires que va realitzar. La mujer, compañeras, es media humanidad asociada, instruida, adelantada tanto y tanto que si lo pensáramos, correríamos a unirnos con nuestros hermanos de trabajo y cuando lo estuviésemos, gritar con ellos guerra a los curas y jesuitas de Levita, mueran los explotadores y tiranos del universo, fuera fronteras, viva la revolución social. ¿No es verdad, compañeros, que os gusta hablar de unión y de revolución social? Pues bien, si os gusta voy a dirigirme a vosotros y empezaré diciéndoos, ¿cómo que en este Ateneo sois más de 300 que os llamáis anárquicos y somos tan pocas las asociadas? Todos tenéis esposa e hijas o hermanas, pues si sois, como os llamáis, anárquicos, ¿por qué no la traéis a nuestra federación? No valen excusas, querer es poder, y si quisierais, todas estaríamos unidas. La Teresa Claramunt també va fundar el 1884 la secció Vària, de treballadors anarcocol·lectivistes de Sabadell, on s'hi agrupaven les dones, i la Societat Autònoma de Dones de Barcelona, considerada la primera societat feminista del país. Claramunt es desdoblegà en la lluita sense quarter per aconseguir drets laborals i l'emancipació de la dona, però també fou una autora autodidacta prolífica. Va col·laborar amb la publicació Humanitat Lliure, on també hi va estar present la Louise Michel, la famosa revolucionària de la Comuna de París, o l'Emma Goldman o la Risa Lidon, entre d'altres. En 1905 va publicar un dels primers fullets escrits per una obrera entorn de la condició social femenina, la dona. Consideracions generals sobre el seu estat davant les prerrogatives de l'home, un text de referència del feminisme. A més del seu activisme, la Teresa Claramunt va tenir 5 fills, amb diversos companys, però tots, començant per la primogènita, anomenada proletària lliure, van morir de petits. Alguns van néixer a la presó, on va estar gran part de la seva vida, malgrat no ser mai condemnada per cap delicte, a més de patir exilis a Anglaterra, Portugal i França, i un desterrament a l'Aragó. Però allà on fos, lliure o presa, la Teresa continuava la tasca de difondre les seves idees i d'ajudar a organitzar els obrers. El seu prestigi era molt important en àmplies capes de la població, i moltes vegades la policia la detenia amb la finalitat de tenir-la constantment intimidada. Per exemple, va ser detinguda després de l'explosió d'unes bombes en el Liceu de Barcelona el 1893 i de nou va ser arrestada durant la repressió del procés de Montjuïc el 1896, durant el qual va ser colpejada brutalment, la qual cosa li va deixar seqüeles per a la resta de la seva vida. Malgrat no ser condemnada per cap delicte, després del judici, va ser bandejada a Anglaterra fins l'any 1898, on entra en contacte amb altres importants figures de l'anarquisme europeu que s'havia trobat allà igualment expulsats dels seus països. Va col·laborar amb moltíssimes publicacions i va fundar d'altres tantes, com La Tramuntana, la revista En Blanc, i va dirigir el diari El Rebel entre el 1907 i 1908, Els constants canvis de noms de les publicacions anarquistes eren deguts precisament a aquesta repressió. En 1902 va prendre part en els mítings en solidaritat amb les vaguistes del metall i amb els de la vaga general de febrer de 1902.
Va ser novament detinguda després dels successos de la Setmana Tràgica de Barcelona a l'agost de 1909 i confinada a Saragossa, on en 1911 va impulsar l'adhesió dels sindicats locals a la CNT i també la vaga general de 1911, la qual cosa li va suposar un nou empresonament sota l'acusació d'agitadora anarquista. Durant el seu empresonament, fa aparició una malaltia que la portarà posteriorment a la mort per paràlisi. Ja molt malalta, la policia va registrar el seu pis després de l'atemptat contra el cardenal Juan Soldevila i Romero a Saragossa, obra dels solidaris, el 4 de juny de 1923, buscant proves que la comprometessin. Va viure també diversos anys a Sevilla, on va intentar curar-se de la seva malaltia, però Claramunt continuava lluitant. En 1923 participa en un important míting a Sevilla contra la dictadura de Primo de Rivera. I en 1924 es trasllada novament a Barcelona, però es troba ja molt impedida i es va allunyar de les activitats públiques. La seva casa es converteix en centre d'activitat anarquista i és visitada per grans figures internacionals, com Max Nettpau i Emma Goldman. La matinada de l'11 d'abril de 1931, un dia abans que ciutadans de tota Espanya acudissin a les urnes per a triar nous representants municipals, va morir la Teresa Claramunt. Va ser enterrada el mateix 14 d'abril, el dia de la proclamació de la Segona República. Claramunt havia estat gran amiga i companya de lluita de Teresa Mañé, una altra dona molt rellevant, mestra llibertària del grup primerenc de Vilanova i la Geltrú, i la mare de Frederica Montseny. Claramunt, de fet, va ser un referent fonamental per a la futura ministra, que la considerava una mestra com la resta del grup de Mujeres Libres. I, de fet, algunes de les idees de la Claramunt continuen avui dia mantenint tota la seva radicalitat, com el seu posicionament davant les prostitutes. Us recomano molt que llegiu els seus discursos reunits al llibre de la historiadora Maria Amàlia Prades Baena, publicat per Virus, que teniu a baix enllaçat. Bé, doncs, com heu vist, Teresa Claramunt, Francesca Bonmasson i Carme Karr foren força diferents, però tenen en comú el coratge i la intel·ligència personal i social de tres dones modernes que exemplifiquen el llarg camí de l'emancipació de la dona a Catalunya, que va tenir molt a veure amb l'educació de les dones. Ho deixem aquí per avui. Continuarem el proper capítol d'aquesta Herstory al voltant de la vida i obra d'Àngeles Santo, una pintora i artista gràfica espanyola pertanyent a la generació del 27. Moltes gràcies a totes per la vostra escolta. Bon dia, bona tarda, bona nit. Heu escoltat Dimarts d'Històries, un podcast il·lustrat de l'Escola d'Art de la Diputació a Tortosa per conèixer, descobrir, entendre i aproximar-te a personatges, llenguatges i relats de l'art, la cultura i el pensament.